La Festa Major de Reus no s'entendria sense el masclet i un any més la plaça del Prim ha acollit el concurs per escollir la millor recepta d'aquesta beguda. 8 establiments de la ciutat han participat al concurs, afegint el tradicional masclet de vermut i fantasia de fruites, algun ingredient secret per donar-li un toc especial. La gent ve aquí a comprar un tiquet a 3 euros, que amb aquest tiquet pot tastar tots els masclets. Vale? Anem amb una butlleta, ells poden votar, quan han acabat de beure i votar, posen la butlleta dintre d'una urna i després fem el recompte final. A banda dels reusencs i visitants que han tastat els masclets, també hi ha un jurat que avalua les diferents combinacions. El que valorem una mica és trobar l'essència del masclet, però sempre intentar veure aquell que porta algú original, perquè el masclet normal ja el tenim a la cercavila, ja el tenim a la revetlla. La iniciativa ha tret persones habituals del concurs i d'altres que hi han participat per primera vegada. He vingut ja diverses vegades i m'agrada molt el concurs del masclet. N'he provat ja 2 o 3 i de moment estic una mica encara amb a veure qui voto, però estan tots molt bons. Venimos de Zaragoza y hemos llegado a Reus de casualidad, queríamos ver un poco el pueblo, nos hemos encontrado con la fiesta del masclet y lo hemos probado y la verdad es que nos ha gustado mucho porque habíamos probado el vermú solo con sifón, pero nunca de esta forma. Aquesta és la primera edició que venim, hem tastat de 3 i per nosaltres el més bo fins ara és el de l'absis. Aquesta degustació és un primer tast de cara a la Festa Major de Misericòrdia, que concentrarà els actes principals entre el 21 i el 25 de setembre.